Fa 6 anys es va prendre una decisió, al meu parer, equivocada: urbanitzar aquesta zona de les Hortes de Sant Eugeni. L'objectiu era, com molt en aquell moment, promoure equipaments privats, habitatges, i aquesta era una mica la cantinela que ens trobàvem en el dia a dia. Nosaltres, el nostre grup, Iniciativa Esquerra Unida, vam dir que no, estàvem al govern, però vam votar en contra. No consideràvem coherent que se separés les Hortes en dos, perquè Hortes ho era tot. És cert que hi havia demandes correctes, l'escola dels maristes, per poder urbanitzar un xic l'entorn, poder entrar als autobusos, o el que s'ha fet aquí, és a dir, posar un carril perquè puguin aparcar cotxes, aparcar les bicicletes. Tot això hauria sigut raonable i ho podien haver situat al costat mateix del carril. És a dir, tenia sentit que a prop d'on hi ha un eix de circulació es fes un espai més amable, un espai de transició entre les hortes pròpiament dites i la zona més dura, més de tràfic. Però no aquest espai que, com poden vostès veure, s'ha quedat erm, s'ha quedat sense construir perquè les coses han canviat. I fins que l'especulació no millori, fins que no torni als vells bons temps que diuen alguns i perquè per nosaltres no ho eren, això quedarà erm. Entra en contradicció amb l'esperit que s'ha tingut també amb les Hortes de Sant Eugeni. És a dir, invertir perquè les hortes siguin un espai amable, un espai en què pugui coexistir les persones que tenen aquest petit tros d'hort amb aquells que volen passejar, que volen gaudir del dia com un dia d'avui, com un dia assolellat. Es tracta d'això, això és possible, i és possible o seria possible de fer-ho. Ho hem estat fent, però ens queda aquell regust de fa 6 anys de que un govern, com majoritàriament encara es mirava en el passat, va ser incapaç de reflexionar i de permetre un canvi a millor. Això és el que en aquests moments podem garantir a nosaltres en el futur de la ciutat. Fer les coses on l'ecologia no sigui un element adjectiu, formi part de forma substantiva del model de ciutat del segle XX. Encara tenim avui un perill. I si ens anem aproximant, veurem que mentre anem cap allà, mentre veiem com aquest espai menys amable es convertirà en un espai de gaudi, en un espai on la gent pugui treballar a la terra i on pugui passejar i divertir-se amb els seus, hi hauria el perill de traspassar el Ter, un pont i un vial. Això està en el Pla General. És un Pla General pensat més pel segle XX que no pel XXI. Va ser l'herència, jo penso que desgraciada herència, de l'alcalde que va estar durant molts anys governant i que d'una forma molt ràpida el va voler aprovar. El va aprovar amb els vots del Partit Socialista i el Partit Popular. Els altres grups es van abstenir o van votar en contra, com el cas nostre. Ara aquesta herència l'hem de reformar i hem d'assegurar de totes que les hortes de Santa Eugènia no pateixin una altra mossegada, perquè amb una altra mossegada no sobreviuria. La garantia de que això no es faci és que Iniciativa Esquerra Unida tingui més força, impedeixi qualsevol especulació. En definitiva, penso que són persones que vostès se poden recolzar en ells, treballar, són persones de fiar.